Oriol, hem de parlar. Hem treballat de valent, però cada dia que passa n'estic més satisfet. I és per estar-ho. El senyor Rovira i vostè han fet una gran obra. En la que tu també hi has col·laborat i força has après molt. Mira, a veure com t'ho pot fer. En aquests moments considero que no seria just que continuessis fent d'aprenent. He donat moltes voltes i crec que és el moment de fer un pas endavant. Em vaig comprometre amb la teva mare que jo em faria càrrec dels teus estudis i així ho faré. Aniràs a Suïssa a fer un curs de rellotger. Però i la mare? Qui se'n cuidarà de la mare? No la puc pas abandonar. Ja hi he parlat i està d'acord. Vaig anar a veure el senyor Rovira i es quedarà amb ells de servei. Sou bona gent, no has de patir. Què doncs, acceptes? Senyor Viater, a vostè no li puc dir que no, i la feina m'agrada molt. Doncs, decidit. Escriuré a Ginebra per la plaça que hi ha pel nou curs que fan en francès, que amb el temps que portes a mi l'has après força bé. I ara m'agradaria donar una volta amb tu. Avui és un dia de festa. Ja escriuré després la carta. Anem. Oriol, quan tornis de Suïssa, tu seràs el rellotger de Gràcia, eh?